Acabem d'explicar la substitució del complement directe amb el tercer grup, que és el més fàcil perquè és quan el complement directe apareix amb la forma neutra. Pot aparèixer això o allò o equivalent a una oració subordinada, a tota una oració. És molt fàcil. Probablement dels tres grups de complement directe siga el més fàcil de tots. Bé, el complement directe queda clar que és això. Entens això? Evidentment és neutre perquè no sabem ni el gènere ni el nombre. No sabem què és això, és neutre. Per tant, el pronom que substitueix és o i quedarà de la següent forma. Ho entens? O és el pronom que està substituint el complement directe neutre. I per últim, anem a veure el cas quan el complement directe apareix com una oració, tota una oració subordinada. Bé, aquesta seria l'oració subordinada de complement directe i si volem fer la substitució per un pronom de tota aquesta oració subordinada de complement directe agafaríem el mateix pronom o que hem fet abans. Per tant, quedaria de la següent forma. Bé, el pronom o estaria substituint a tota aquesta oració subordinada de complement directe. Ho ha dit.